Comencem. No menjar mai més el teu plat preferit o menjar-lo cada dia? Menjar-lo cada dia. Menjar-lo cada dia perquè soc dels que no tinc fre i prefereixo morir d'una sobrecàrrega d'ous estrellats amb bacon i formatge ratllat que no pas no menjar-lo mai més a la meva vida. Això és un pecat. Per tant, allò que es diu morir tip i amb un somriure als llavis és important. Fer l'amor amb una cabra i que ningú ho sàpiga o no fer-ho però que tothom s'ho pensi? No fer-ho. Ja, però no ho sabria ningú, lo de la cabra. Però no em martiritzaria molt. Aniria llavors al cap de setmana a Rupit o a la muntanya i sentiria bé i diria no. Què preferiries? Anar al comiat de solter del teu fill o acompanyar el teu avi a un peep show? De comiat de solter amb el meu fill. Perquè, bueno, jo, com que he estat un disjockey, ja he viscut la nit intensament, li diria, ara veuràs de què va això, fill meu. Aquí vaig conèixer ta mare, bueno, és igual. Però sí, segurament sortir de marxa amb el meu fill i crec, a més, que ens entendríem. Sí, allò de tal pal o tal estill, doncs segurament acabaríem que ens hauríem de frenar, allò de dir, on anem ara, on anem? No, cap a casa, ja està, que demà és casa. Viure en un pis petit, que fa olor de purins, o en una casa gran amb un porc vivint al menjador? Segurament lo dels purins. Jo soc d'Osona, estic acostumat a això. Jo tota la vida, quan entraves a la plana de Vic, allò que ja eres a l'alçada de Tona, aquella olor de merda, i la meva mare sempre tinc ficada aquí la frase de respireu que això és salut, que dius, els collons, és salut. O allò que els de Barcelona arribeu i dieu, huele a caca. Què tries? Estar en una illa deserta sol o amb el vident David Trivin? En David Trivin, sens dubte. Però tota la vida? Bueno, no, uns dies i prou, no l'aguanto més. Jo soc molt fan de David Trivin i molts dies, i això és verídic, i a més, segurament és el millor moment del dia, quan al vespre poso David Trivin, bum, o d'aquests canals que no sé ni com es diuen, i el trobo allà ben grassonet, ell ben maco, que ara s'ha primat, està guapot, i comença a fer les seves coses amb la patata, amb l'aigua. Trivin és la vida. No tenir mai més internet o no poder tornar a viure a Catalunya? No tenir mai més internet, home, però claríssim. Tornar a viure, és a dir, que no pugui, que me n'haig d'anar fora i no puc tornar mai a Catalunya. Home, suposo que tothom t'està dient tornar a això, no? O no? Internet, escolta. Abans també vivíem en internet i sense aquests telèfons estàvem tot el dia connectats. És comentari de ma mare, també. Amunt o avall, dreta o esquerra, gats o gossos, sal o pebre. I l'hemos ben negre.